Pol Calvo. Endavant, Pol. Com estàs? Molt bé. El Pol l'altre dia ens va explicar que... clar, que tu et vas enamorar de la música escoltant un disc al cotxe, no? Quin disc era, te'n recordes? Era de Malú. De Malú. Te'n recordes la cançó? Aprendiz. Aprendí. Has cantat alguna vegada en un escenari com aquest? Com aquest, no, el de la voz, però... El de la voz, però allà és... Clar, és que això... I amb orquestra? Amb orquestra mai. Mai. I vosaltres voleu flipar? Val. Et poso el nivell alt, Pol? Et poso el llistó alt. Què cantaràs? All by myself. All by myself, que és amb la cançó... Que va passar una cosa, el dia que el vaig veure era allò que en diuen les... com es diu el començament de la voz del primer dia? Les audicions. I resulta que hi havia el Pablo López, hi havia el David Bisbal, hi havia... Aitana. I Sebastián Llatra. I resulta que comença a cantar i jo dic, bueno, que apreti, comencen a apretar els botons. I no apretaven els botons fins que al final Pablo López va apretar. Bueno, sort que va apretar. I al final van acabar tots drets amb aquesta cançó que sentirem ara, el Pol Calvo, avui al Palau de la Música, guanyador de la Voz Kids, cantant All By Myself. Endavant.
Gracias. Què? Se t'han passat els nervis ja o no? Sí. Sí, perquè té un problema. El puc explicar el problema que tenies? Sí, sí. Fa dos dies no tenia veu. Dos, eh? No, 20, no. Fa dos dies no tenia veu. Bueno, jo crec que l'ha recuperat una mica. Felicitats, Pol, de debò. Gràcies. Gràcies. Pol Calvo, aquí al Món Arrecord.